regada una casa a París. Allá vivía en la princesa Luna y la princesa Bella. Al costado de aquella casa y había un pou. Va a andar a pasar por allá un tigre que venía de la selva. De molt lluny, el tigre tenía sed y le va a demandar ayuda al pou. Pou, tigre, ¿pots donar aigua? Tigre, no puc donar-te aigua. Com la trauré? Pots demanar ajuda a aquella casa. Hola, casa, sóc un tigre. Ja ho tenim de molt lluny. Tinc molta set. No tinc res per treure aigua. A veure, va. Ara baixaré jo a buscar-te aigua. Moltes gràcies. D'acord. Aquí tens l'aigua. Moltes gràcies. I al final el tigre podia beure aigua.